Aquestes mesures cautelars comporten la suspensió de funcions per un període de 6 mesos. En quant a les noves mesures adoptades per aquest Ajuntament, vull, per últim, confirmar-los a tots vostès que si com a conseqüència, com ja els vaig dir a l'altra intervenció que vaig tenir, si com a conseqüència de les investigacions se derivassin noves implicacions o responsabilitats de qualsevol persona baix la disciplina d'aquest Ajuntament, se seguiran prenent mesures en la mateixa immediatesa, autoexigència i contundència. Com poden comprovar, jo així ho crec, aquest Ajuntament ha actuat en contundència, en rapidesa i en màxima autoexigència. El nostre compromís en relació amb aquesta investigació i a l'hora de cercar respostes i de depurar responsabilitat ha estat, és i seguirà sent absolut. No permetré que planegi la més mínima ombra de dubte sobre un Ajuntament que ha de ser vist per tots els ciutadans com un model de gestió, de transparència i sincera vocació de servei públic. Vull expressar una altra vegada, tal com vaig fer fa un mes, el meu absolut respecte i agraïment tant a la Fiscalia com a la Guàrdia Civil per la feina que estan duent a terme. I faig tot això conscient que els ciutadans de Palma, els membres de la policia local i tots els que formen part de l'Ajuntament de Palma volem conèixer tota la veritat en relació a uns fets que no me cansaré de repetir-ho, són absolutament incompatibles amb la meva visió i compromís personal per regenerar la vida pública i dignificar les institucions.